Fa 30 anys érem 300, ara som 1,5 milió per al 8 de març. Les coses estan canviant i cada cop som més conscients de la nostra força. Aquest 8 de març suma't a la vaga general feminista, perquè ens sobren els motius. A un col·lectiu on l'atenció és de 24 hores a una atenció a malalts, com és el sistema sanitari, no tenim conciliació familiar ni una prevenció clara en riscos a embarassades i lactants. Ens sobren els motius. Perquè totes les persones que sostenen el sistema educatiu, que són monitores, que són vetlladores, que són tècniques especialistes en educació infantil, perquè són educadores especials, educadores socials, perquè són tot el col·lectiu del personal d'atenció educativa i perquè també a les universitats hi ha abusos i assetjament, aquest 8 de març ens aturem i sortim al carrer, omplim els carrers. I, a més, amb el tema de les pensions és on es nota més tota l'escletxa salarial que estem patint les dones i sobretot les dones pensionistes en aquests moments. Volem unes pensions dignes, vaga general el 8 de març. Ens sobren els motius. Aquest 8 de març anem a la vaga general feminista.